de les 12 en punt del migdia. És moment d'obrir la nostra secció dedicada a la Biblioteca Montserrat Roig. Com sempre, ens acompanya l'Alea Arnanui, aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Alea, molt bon dia. Bon dia, què tal? Com sempre, moltíssimes coses que vens a explicar-nos. Sí, avui volia començar explicant-vos una activitat que farem ara al mes de maig, a finals de maig, que hem anunciat poc, però quan l'hem anunciat ho ha petat i ja està tot ple. Però perquè és una cosa que realment bueno, té molt d'èxit. És d'aquelles coses que es venen soles. Sí, exacte, és que no cal fer res. Es tracta de la supernit del Club Super 3, ara es diu SX3. Això què és exactament i com va, no? Vull explicar-vos una miqueta, doncs això, coses que fem. En aquest cas, des del naixement del nou SX3, a l'octubre del 2022, hi ha un projecte que és com el més infantil, no? Hi ha el Titó, el Mic i tal, i hi ha un projecte una miqueta per més grans, nens i nenes més grans, que és el projecte Transmèdia Beta, que ha estat un dels pals de paller d'aquesta programació. Aleshores, allà són quatre protagonistes, que són el Kai, el Jan, la Lola i el Grau, i aquests quatre protagonistes, que són músics i creadors de continguts, un gran concepte, que conviuen en un antic magatzem des d'on s'accedeix a un món virtual que està ple de perills i d'aventures, ja els hi van passant coses, no? Allà també viu amb ells la Floppy, que és una entranyable intel·ligència artificial que coneix tots els misteris del magatzem, i el Charlie, que és una màquina del temps molt trapella que els acompanya en les seves peripècies. Doncs aquests quatre protagonistes seran els protagonistes justament d'això, de la supernit a les biblioteques. Què és això de la supernit a les biblioteques? Doncs és una activitat que ja fa 4 o 5 anys que es realitza entre, justament això, les biblioteques públiques de Catalunya, amb el TV3, una mica amb l'objectiu de promoure la lectura i acostar doncs, a les biblioteques als infants, no?, que justament veuen aquest tipus de contingut a la xarxa. Avui en dia hi ha gairebé internet, més que la televisió, a internet. Sí, sí. I en aquest cas és la primera, i per això ho destaquem avui, la primera vegada que hi participem, perquè és una moguda. I ho diré així perquè és que és una cosa molt xula, però que comporta doncs, molta feina, perquè és veritat que reps una petita formació i tal, però bueno, t'ho has de fer tu i has de fer tu allà. Pues això, en aquest cas és molt de ball aquesta vegada, molt ball TikTok, que diem nosaltres, no? I, a més, perquè hi ha moltíssima gent que hi vol participar, nens i nenes, és un èxit, i clar, arriba un punt que has de posar un límit d'aforament i, doncs, en aquest cas, hi ha gent que està a llista d'espera per si algú falla, doncs poder-hi venir. Perquè quantes inscripcions són? En aquest cas, nosaltres, clar, l'aforament que tenim són uns 70, llavors, clar, com que hem de fer adults i nens, doncs són uns 35 nens, que són molt pocs, realment. Sí. Però, clar, és que ens hem de basar en l'aforament de la sala, que és bé per protocol, tot això. En aquest cas, doncs, els protagonistes seran aquests quatre que us he comentat, aquests quatre músics i creadors de continguts, que viuran una nova aventura, aquest cop a la biblioteca, i en la qual s'enfrontaran a un virus temible, que vol acabar amb els nostres llibres i històries. I per intentar resoldre i acabar amb aquest virus, doncs hi haurà una combinació d'enginy, il·lusió, música i ball. Però no patiu, que malgrat tot és apte per tots els públics. I en principi estava destinat a infants de 8 a 12 anys, més o menys. En realitat han posat 14, però de moment de 14, evidentment, no ha vingut ningú. No s'ha apuntat ningú. Però, i això, i també fins i tot de 6 a 8, però com que es necessita saber llegir una miqueta, doncs per això es recomana una miqueta més tipus 8. Però bueno, hi ha de tot, ja et dic, tenim una varietat d'edats molt gran i jo crec que serà un èxit. I res, comentar-vos això, que el 31 de maig a les 7 a la biblioteca passaran moltes coses. Molt bé. I si voleu estar al cas, doncs ja tenim el guai. A les xarxes sortiran cosetes. Fantàstic. I veurem si és una activitat que es quedarà ja a la biblioteca. Suposo que un cop comencem ja, això ja ho hem de fer cada any, ens ho demanaran. De fet, ja fa anys que ens ho reclamen i tenen tota la raó, perquè, clar, Sant Feliu, cap de comarca, doncs, s'havia de fer. Doncs això, a veure què tal, com funciona aquesta activitat el 31 de maig, i simplement recordar-vos, parlant una mica més d'activitats, soc pesada, però recordar-vos que dimarts que ve la Gemma Ruiz Palà a parlar del seu llibre Les nostres mares a les 7 de la tarda, però que és una activitat oberta a tothom, malgrat el Club de Lectura ha llegit aquest llibre i ells hi assistiran, doncs està oberta a tothom i fins a arribar a l'aforament que tenim a la sala Joana Raspall. Convidar-vos a tots i a totes. Molt bé. I ara canviem una miqueta, en aquest cas, doncs, us parlem una miqueta del Racó de l'Artista. Sí. En aquesta ocasió no ha estat possible poder-ne parlar amb el protagonista, però us explicaré una miqueta què és el que podeu trobar durant el mes de maig,
que ja està a les acaballes, mes de maig a la biblioteca. Es tracta d'una exposició que trobareu allà, com sempre, al vestíbul de la biblioteca, que es diu Els meus boscos. El protagonista és Carlos Tejada Morales, i en aquest cas doncs, trobareu una obra pictòrica feta amb acrílic sobre llenç, realitzada amb diferents tècniques, com l'esponjat, el difuminat o el raspatge. I d'on li sorgeix la inspiració per fer aquest tipus de quadres que fa el Carlos? Doncs de diferents paisatges reals que l'artista ha vist, barrejats amb la seva imaginació i els records de la seva infantesa. Mm-hmm. O sigui, ha fet un treball d'introspecció i de recuperar una mica els paisatges que ell havia vist de petit i una mica amb la imaginació i com s'ho imagina. És molt bonica, realment. Doncs això, i podeu gaudir-ne durant tot aquest mes de maig, i ja sabeu que el Racó de l'Artista és aquest espai que permet donar a conèixer artistes plàstics que tenim a Sant Feliu i als seus voltants. Uh-huh. Justament ja avanço que el mes de juny, en relació a aquesta iniciativa tan interessant que fa Circuit d'Art, uh-huh. Doncs a la biblioteca també tindrem un parell d'artistes, ben bé, perquè nosaltres estem adherits en aquesta iniciativa, que exposaran les seves obres allà. Per qui no sàpiga ben bé de què estic parlant, Circuit d'Art, corregeix-me una mica si m'equivoco, però és una iniciativa que fa un any que es va fer aquí a Sant Feliu, on s'agrupa tot el tema artístic de Sant Feliu, tots els autors, bueno, artistes de qualsevol tipus, sí, plàstics i de qualsevol mena, i aleshores el que es fa és exposar a diferents llocs de la ciutat, públics i no públics, és a dir, a vegades és una botiga o una casa, uns baixos o el que sigui, i aleshores doncs, durant 15 dies, si no m'equivoco, doncs qualsevol sanfeliuenca, qualsevol persona pot visitar aquestes obres i es fa una inauguració que es va fer allà al Matacàs, molt, molt, molt xula, amb moltíssima gent. Si algun dia, si voleu conèixer els artistes de Sant Feliu, aneu aquell dia allà perquè estan tots i és una passada. I és una cosa que es fa, això, des de fa només un any i va tenir molt d'èxit. Estic pensant, un dels espais, per exemple, és el Parc Nadal, on hi haurà una exposició fotogràfica. Sí. Vull dir que sí. Hi ha molts espais que hi ha públic-privat, però fins i tot a l'aire lliure. Això sí, això sembla que és com molt novedós d'aquest any, no? Perquè no recordo que l'any passat es fes el Nadal, però és això, és trencar una mica amb tot i que l'art estigui al carrer i que sigui accessible a tothom. I s'hi barregen tot tipus d'artistes, està molt bé. Això ho tindrem al mes de juny i ja us en parlarem, però molt bé. Per tractar una mica també el tema de l'art. Fantàstic. I unes quantes recomanacions? Sí, avui amb les recomanacions hem fet una miqueta de... Calia avui parlar d'un parell d'escriptors... L'obituari, eh? Home, sí, em sap greu dir-ho així, però dos grans referents de la literatura contemporània que, malauradament, fa menys d'un mes que s'han mort tots dos. Es tracta de l'Alice Munro, mira, he portat aquí un... Aquest és meu, perquè els que van posar allà exposats a l'entrada de la biblioteca ja no en queda cap. Se'ls han endut, igual que el Paul Auster, de fet, tots dos. Són Paul Auster i Alice Munro, dos grans referents de la literatura contemporània d'avui en dia, que malauradament doncs, han mort ara fa res. El Paul Auster fa el 30 d'abril, si no m'equivoco, i l'Alice Munro fa 10 dies, és que fa molt poc. I aleshores, quan plantejava a veure de què parlàvem avui, vaig dir que he de parlar d'ells dos, perquè és que s'ho mereixen. Sí, sí. Per tant, avui la secció de recomanacions, obituari, com sigui, però parlarem una miqueta d'aquests dos escriptors. Comencem per l'Alice Munro, en aquest cas, aquesta escriptora canadenca, guanyadora del Premi Nobel de Literatura, que, bueno, s'ha de dir perquè realment no guanyen tantes dones el Premi Nobel de Literatura. Cert. El va guanyar el 2013, ara fa 11 anys, i va morir ara, doncs això, el 13 de maig, fa 10 dies, als 92 anys. Una bona vida, també. L'Alice va néixer en el si d'una família de grangers a Ontario durant la Gran Depressió, l'any 31, i es va iniciar la literatura escrivint sobre el món rural on va créixer, és a dir, doncs, graners decrèpits, els campaments de cases mòbils i velles esglésies, un ambient curiós, gens a veure amb, per exemple, on ha viscut Paul Auster, que és enmig de Nova York, Brooklyn. Munro, el nom del qual de soltera era Alice Ann Lightlow, va aconseguir una beca i van estudiar a la universitat i allà va conèixer el seu marit, que li va donar el cognom amb la qual s'ha fet famosa, que és el James Munro. La parella es va traslladar a l'oest del Canadà i així, el 1963, es van assentar a Victoria i allà van obrir una llibreria. I no va ser fins al 68, és a dir, amb 37 anys, que l'Alice no va despuntar com a escriptora. És a dir, tots aquells que esteu en aquella edat, doncs encara podeu acabar sent un Premi Nobel. L'Alice va guanyar
dels guardons més importants. En aquell moment, el Governors General Award, amb una col·lecció d'històries que dansava de les ombres de la felicitat. I aleshores va ser començar amb això i va anar guanyant bastants premis. El 78 també va guanyar amb una altra col·lecció d'històries, Qui et penses que ets, es deia així. I a poc a poc, doncs això, els seus relats que estan poblats per dones fortes, ocultes, sota una aparença plàcida, situades a escenaris rurals, com hem dit, doncs s'han anat guanyant el cor dels lectors, fins a arribar doncs, al 2013, en què se li va donar el màxim reconeixement internacional amb el Premi Nobel de Literatura, i li van concedir com a mestre del relat curt contemporani. Just 4 anys abans havia guanyat el Premi Man Booker International. Aleshores, avui el que hem fet és, gràcies a una companya que ha fet el taller d'escriptura creativa aquest mes de maig a la biblioteca, li hem demanat, perquè sabem que és molt lectora d'Alice Munro, que ens recomanés. Es tracta de la Carme Bardoy, que em sembla que ja la coneixeu una miqueta per aquí. Sí, sí. La periodista Carme Bardoy, durant el mes de maig, ha impartit un taller d'escriptura creativa a la biblioteca, en 3 dimarts. No em van fer gaire publicitat perquè també s'omple molt ràpid. Ha estat un èxit, ja n'ha fet uns quants. I aleshores ella, que li agrada molt l'Alice Munro, li ha demanat, escolta'm, recomana'm alguna cosa o digue'm alguna cosa. No? Llavors ara us explicaré una mica, faig una mica el que m'ha dit ella. No? Uh-huh. Ella diu, crec que la màgia dels contes d'Alice Munro és que no els hi sobra ni els hi falta res. Explica històries potents, perfila personatges incòmodes, en això tota la raó, jo he llegit poquet i realment és així, i s'endinsa el món de les emocions des d'una mena de distància que fa que sembli que no passa res. També perquè situa les trames en moments quotidians i va fent avançar l'acció a un ritme que de vegades et va inquietant perquè no saps cap on et porta, però saps que passarà alguna cosa. Amics, amants, la família, el veïnat, les cases, gent aparentment normal, però sempre amb una cara fosca o incòmoda. Uh-huh. Ella ens recomana qualsevol llibre que té traduït al català per Club Editor. Veus? L'editorial Club Editor realment ha editat gairebé totes les obres d'Alice Munro. Uh-huh. I en aquest cas, ella recomana Estimada vida, que és l'últim llibre que va escriure, i on els últims contes parla directament de la seva infantesa, sempre a través del seu estil, com distant i alhora irònic, i parla també de la malaltia de la seva mare, que tenia Parkinson. Aleshores, juga amb els records i, com fa algú quan ja porta molts anys viscuts, es maleeix de les coses que ja no podrà fer i es retreu del que havia fet malament. És una mena de catarsi a través de l'escriptura, però d'una manera que et connecta directament, perquè parla de sentiments que d'alguna manera tots hem tingut o podem tenir. Connectava molt amb les emocions. I ens recomanava també que, si volem, una frase final de l'últim conte, deia que és molt potent, diu, diem d'algunes coses que no podem, que no poden perdonar-se o que mai no ens les perdonarem. Però ens les perdonem. Ens les perdonem sempre. És l'última frase d'un dels contes d'aquest últim llibre. Uh-huh. I la Carme ens recomana també qualsevol entrevista que li hagin fet a l'editora d'Alice Munro en català, que és la Maria Boigas, que el seu nom ja és, té una eminència ja. Uh-huh. La Maria Boigas és una editora que domina moltíssim i que és la que ha portat en català l'Alice Munro. Molt important també això, acostar la literatura també a les nostres llengües, i és una feina que estan fent, sobretot això, Club Editor i altres editors avui en dia en català, sobretot, i que és molt, molt important. I tant, sí, sí. La Maria Boigas, per exemple, en una entrevista que ja fa doncs, com 5 anys, deia a ella, si agafes l'Alice Munro, el conflicte humà i el conflicte ètic dominen, no?, el que ens deia la Carme. I d'acord, succeeix al Canadà, que per nosaltres el Canadà, i en una altra època, potser és un univers que no ens toca, no? Però és que planteja que cada persona, per modesta, insignificant i fins i tot ridícula que sigui, té una capacitat d'actuar, té una llibertat, té una conducta i és capaç de grans traïcions, no? Aquesta és la gràcia de la literatura. A través d'un fenomen d'identificació i d'interès per una vida que no és la teva, ets tu que acabes tremolant els teus fonaments. Et fa això. Quan llegeixes l'Alice Munro, et fa recordar-te que ets fràgil, ets vulnerable i que, si no vols caure, no t'has d'instal·lar en discursos còmodes, no? És allò, ostres, llegint-la et fa sentir incòmode, però a la vegada, bueno, és que ho fa molt bé. L'Alice Munro té aquella cosa de dir, sí, sí. Uau! I això, qualsevol entrevista amb la Maria Boigas és superinteressant, també, parlant d'aquesta escriptora que ens va deixar ara fa 10 dies i que, ja us dic, si voleu buscar alguna a la biblioteca, l'haureu de reservar. Perquè és que han volat, no m'estranya tampoc, eh? I són sobretot contes en general, i
hi ha gent que a vegades el tema contes i fins i tot el gènere dels contes està una mica menys tingut, per això va ser tan important també que li donessin el Premi Nobel. Però bueno, jo sempre dic que els contes, doncs, si te'n pots anar llegint un, dos, deixes... Uh-huh. Agafes una altra i vas... O sigui, si no te'ls vols llegir tot de cops... Jo que encara ho trobo més difícil, això d'escriure contes, que no pas novel·les. Clar, perquè és com... Ho has de condensar tot. Que tot té el seu mèrit, però... evidentment, i el seu esforç, eh? Però clar, l'esforç que dèiem, no? De concentrar una història, no? Que comenci i acabi, que tingui un fil conductor... Sí, que... en un espai concret i reduït. El conte és molt difícil, com tu dius. Sí, sí. I a vegades s'ha menystingut i penses per què. Però si una novel·la de 500 pàgines avui en dia te la fan i comencen allà a enrotllar-se, no, digues poc i en poc espai, això és, bueno, s'ha de ser molt bo. I el mateix que passa amb el cinema, amb els curtmetratges. Ah, exacte, que ara avui en dia has d'estar allà 3 hores per veure una pel·lícula. Que està molt bé, però sí. Es pot dir potser a vegades però menys. Però hi ha curtmetratges molt bons. Sí, això també, exacte. I bé, canviem ara i parlem de Paul Auster, que també és mundialment conegut. El Paul Auster era un escriptor una miqueta més jove que l'Alice, nord-americà, en aquest cas, una miqueta més a baix. Ha mort als 77 anys i ha deixat una prolífica obra. Ell, cineasta, novel·lista, guionista, va néixer a Nova Jersey, el 47, dins d'una família jueva d'ascendència austríaca, justament, i va fer de Brooklyn casa seva i també... era l'escenari de moltes de les seves novel·les, algunes molt famoses com la trilogia de Nova York o Brooklyn Follies. Auster va dir hola a la literatura el 82, bastant, bueno, aquella edat també una mica tipus l'Alice, amb La invenció de la soledat, una novel·la que gira al voltant de la mort sobtada del seu pare. I edita Déu amb Baumgartner, on de nou la mort tanca el segle, és el cercle, perdoneu. Aquesta obra ha sortit ara fa molt poquet. Ell ja estava malalt, la mort de càncer, oi? Que sí? Sí. I s'estava intentant recuperar i estava escrivint la novel·la sabent que l'havia d'acabar. I o sigui que és realment la publicada i al cap de molt poquet ha mort. El 2006 va ser guardonat amb el Premi Príncep d'Astúries de les Lletres. I avui doncs, no us portarem, o sigui, no recomanem una novel·la seva, sinó que us recomanem un assaig, que és dels últims escrits, en aquest cas es diu Un país banyat en sang, publicat el gener del 2023, fa un any, per edició 62, aquí en català. És això, un dels últims llibres d'assaig que tracta sobre les armes i les víctimes de delictes violents als Estats Units. És molt interessant aquesta obra. No és gaire llarga, vull dir, es llegeix així com... Bueno, es llegeix bé, és dura, però vull dir que és fàcil de llegir, està molt documentada. El tema és la violència que sembla ser present en el genoma de la societat nord-americana. Paul Auster considera que aquesta violència desorbitada que pateix el seu país, amb tirotejos massius, amb gairebé... diàriament hi ha alguna notícia, prové segurament, diu ell, de la conquesta de l'Oest. No? Al final és el vell Oest, diu fins i tot que era un lloc més civilitzat, però és un país molt jove que prové d'això, d'unes terres que es van anar conquerint i amb el qual si no tenies una arma no et podies defensar. Per tant, això ha quedat arrelat en la societat. Els nord-americans, ens diu Auster, tenen 25 vegades més possibilitats de rebre un tret, 25 vegades, que qualsevol de la ciutadà d'un altre país ric, com per exemple aquí, i suposadament avançats. I cal preguntar-se per què és tan diferent als Estats Units i què el converteix en el país més violent del món occidental. Doncs això, cada any uns 40.000 nord-americans moren per ferides d'arma de foc, 40.000, que és el mateix que els accidents de trànsit a les carreteres i autovies dels Estats Units. Paul Auster exposa en el seu assaig que està extraordinàriament ben documentat, amb estadístiques que fan esfereir, tot aquest discurs, no, aquesta idea de què està passant als Estats Units, el per què, i una mica va donant una mica la seva opinió també, però ja et dic, té fins i tot fotografies, ara us en parlaré també, aquestes fotografies que són de Spencer, Ostrander, són justament fotografies que estan al final del llibre, es veuen els escenaris desoladors de les últimes matances, en blanc i negre, sense persones, evidentment, molt fredes, simplement, doncs, veus per exemple, la discoteca, tal, i t'ho posa, no?, el número de morts, el número de ferit, amb uns peus de foto que impacten i, bueno, i que hi ha hagut una feina de documentació d'anar estudiant què ha anat passant els últims anys en aquests últims, o en aquests tirotejos tan massius. Auster carrega contra l'Associació Nacional del Rifle, els fabricants de tota classe d'artefactes letals, que, com diu ell, evidentment, és que no consentiran que cap llei els redueixi o els elimini el seu comerç. Per tant, això, diu, és un mal endogàmic que mai podem
acabar amb ell, és molt difícil. A més, la societat, ell diu, no és el mateix jo que visc a Nova York, que justament Nova York és una ciutat que no és l'arquetip dels Estats Units, és una ciutat oberta, on tothom més o menys té una oportunitat i el pensament és més aviat és progressista, no?, de la gent que hi viu, a la societat una mica de l'Amèrica profunda, no?, que és amb comunitats petites, aïllades, poc permeables al progrés, que a més potser fins i tot la religió moltes vegades hi té molta força, i d'on allà doncs, portar una arma de foc és una cosa que no admet discussió, és així i ja està. Aleshores, diu, aquest contrast tan bèstia que s'ha vist molt últimament amb la dreta conservadora, les eleccions que hi ha hagut, el Trump, és la realitat dels Estats Units i és un problema que tenim, que també prové en el seu moment de la guerra civil que va haver-hi, nord-sud, diu que no està resolt i això es veu molt amb el tema de les armes. I bé, és un assaig que dona per molt, per parlar moltíssim. Paul Auster, amb la seva manera d'escriure, d'una manera molt, molt crítica, molt lúcida, ens explica una miqueta doncs, aquest, un país banyat en sang, els Estats Units és el seu país, el que està passant i el que bueno, una mica s'intueix que pot arribar a passar i és que de moment la cosa no pinta gaire bé. No. I us el recomanem perquè és gairebé això de les últims assaigs que ha publicat i perquè si ens interessa una mica aquest tema, doncs és molt, molt interessant i com us deia, Paul Auster és molt documentat en el tema. Doncs, Alia Ardanui... Acabem així una mica... Sí. Si voleu, acabem... És un coitus interruptus, sí. Però és que, clar... El proper dia portaré coses més alegres. Però bueno, valia la pena fer una mínima referència, no?, a aquests dos autors. Aquests dos grans autors es mereixen també, sí, que parlem una miqueta d'ells i ja us dic, qualsevol... que si us interessa una miqueta, doncs venim a la biblioteca, us podrem recomanar moltes coses d'ells i jo crec que és una de les... dels autors que algun dia a la vida has de llegir alguna cosa d'ells. Sí. Però si només és un conte de l'Alice Munro, doncs és un conte. I us ho passareu realment bé. Doncs, Alia Ardanui, recordem, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig, com sempre, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Fins la propera.